Hola, bon dia de nou amb vosaltres. Quan gravo aquest vídeo ja no sé ni a quin dia estic. Els dies s'assemblen molt, però tots són diferents. M'adreço a vosaltres en aquesta ocasió quan segur heu rebut notícies de gent molt propera que està ingressada, que està en situació d'un procés víric complex, fins i tot molt agreujat, en situació d'una certa gravetat, però sobretot, de soledat. Us vull parlar en aquesta ocasió d'un terme que ha aparegut molt aquests dies, que és el de la comunió espiritual. La comunió espiritual, justament, voldria ser la manera d'explicar-nos aquesta comunió de desig, aquest voler restar units a Déu i als germans. M'agradaria convidar-vos a que per uns instants penséssiu que aquesta qüestió de la comunió espiritual no és un fet puntual, anecdòtic o una pura estratègia davant de la situació desbordant que vivim. Ens convidem tots a pensar i a recordar tants moments de la història de l'Església, de la història del cristianisme, moments i situacions en els quals cristians i cristianes d'arreu del món han viscut situacions d'exclusió, d'aïllament, perquè han estat empresonats, perquè han estat perseguits, perquè han estat exclosos, perquè han estat en situació de tants i tants perills. Ells també han practicat, l'Església ha practicat aquesta comunió de desig, unint el desig, la voluntat, la certesa i la fe de viure aquesta unió estreta amb Déu, amb el seu Evangeli, amb el seu fill Jesús, amb els homes i dones de bona voluntat. Us convido a que en les celebracions que seguireu durant aquests dies de Setmana Santa us uniu i practiqueu aquesta comunió espiritual. En primer lloc, intentant seguir atentament les mateixes celebracions, les mateixes retransmissions, però també fent un exercici no només de concentració, sinó també de preparació prèvia. Us convido a que no tingueu cap mena d'inconvenient, tot el contrari, d'alimentar-vos de la paraula de Déu, ja que no podem combregar, com a mínim sí que podem alimentar-nos i sostenir-nos a través de la lectura dels textos de les celebracions. I quan arribi el moment de la comunió, pròpiament dit, doncs us convido a que pugueu llegir, a que pugueu resar, a que us feu vostra aquesta pregària que el papa Francesc ha escrit en aquesta ocasió. Jesús meu, crec que esteu realment present en el Santíssim Sagrament de l'altar. Us estimo per damunt de totes les coses i us desitjo en la meva ànima. I ja que ara no us puc rebre sacramentalment, veniu almenys espiritualment al meu cor. Com a ja vingut, us abraço i m'uneixo a vos. No permeteu que em separi mai de vos.